Avui estem acompanyant amb un acte molt especial a la quarantena promoció. El lema d'enguany, compromesos amb el futur, compromesos amb la vida. Sou una promoció ben rodona. Sou la promoció 40, que ja és un número contundent. Pràcticament tots vosaltres vàreu néixer l'any 2000. El batxillerat va començar amb la típica sortida a Vegas, on ens van donar 1000 fulls d'informacions, que si havien d'estudiar 3 hores diàries... Que si el TR... Que si la Tarrido ficava tots els exàmens... Que si no era un 5è d'ESO... Són tantes les qüestions que ens han impactat. Falta molt per arribar? Tot això entra a l'examen? Tindrem temps lliure? Vist. Esperem que us emporteu una motxilla plena de records i alegries. Molta sort en el vostre futur. Fem mans i mànigues. La nostàlgia no ens ha de fer oblidar allò que és important i que us ha d'ajudar en el nou repte que heu d'emprendre. L'amistat, el respecte, la tolerància, la solidaritat. Creiem que són importants 3 estats mentals: serenor, fortalesa i saviesa. L'altra recomanació que ens fa és la de transformar els somnis en plans, treure'ls del cap i posar-los en paper, definint les fases, les fites, les accions a emprendre. Avui, molt guapos i elegants per cert, tanqueu una etapa de la vostra vida i heu treballat de valent per assolir-la. El futur no existeix, el construïm. Per tant, el vostre futur el construireu vosaltres.